L'Hospital de Granollers ha fet la primera cirurgia microgràfica de mos a un centre hospitalari del Vallès Oriental. Aquesta tècnica quirúrgica fins ara no es feia a l'Hospital Granollerí i tots els pacients que la requerien es derivaven a l'Hospital Clínic de Barcelona. La col·laboració entre els equips i les noves instal·lacions han permès implementar aquesta tècnica per eliminar tumors a la pell a l'Hospital de Granollers. La tècnica de mos es basa en l'eliminació progressiva del teixit cancerós, examinant cada capa sota el microscopi fins que no es detecten cèl·lules canceroses. Aquesta tècnica està especialment dissenyada per tractar tumors cutanis infiltrants de difícil tractament i requereix una estreta col·laboració entre el patòleg i el cirurgià dermatològic. A l'Hospital de Granollers han impulsat un model únic que han anomenat Telemos, que fa ús dels sistemes audiovisuals del quiròfan per promoure un treball virtual que ha millorat encara més aquesta tècnica. Compartint la pantalla amb la pantalla del patòleg que està al costat, molt a prop, i que va processant les mostres, i d'aquesta manera pues, acabem fent com un mapa molt acurat de la tècnica en pantalla, que després es pot convertir en un informe que va a la història clínica i que, vaja, que tant des del punt de vista pràctic, funcional, com des del punt de vista de la presentació, pues queda molt bé. Aquesta tècnica, però, no es pot fer servir en tots els tipus de tumors cutanis. Només aquells que són més complexos o els que s'han tornat a reproduir després d'una primera intervenció quirúrgica convencional són els que poden beneficiar-se d'aquesta tècnica. Sobretot els carcinomes, que són tumors que sovint afecten la zona facial, les zones exposades al sol, i que sovint són difícils d'extirpar. Perquè són tumors infiltrants que comprometen àrees molt sensibles de la cara, i aquesta tècnica és una tècnica pues, especialment acurada, és una tècnica diguem-ne, topogràfica, microgràfica, en la que es va mapejant el tumor, es va extirpant per capes molt fines. Aquest mes de juny, l'Hospital de Granollers ha fet la primera intervenció de cirurgia microgràfica MOS i s'ha convertit en el primer hospital de la comarca en fer servir aquesta tècnica, un tipus de cirurgia que necessita la implicació i treball conjunt de diferents departaments.